Doncs ara hem a començar a parlar-vos sobre Austràlia. Estem aquí a Ona Cultural, Ona de Sants, onadesants.cat, amb Laura Clemente. També doncs, podeu escoltar-nos al podcast de Laura Clemente després i a Ràdio Hostafrancs, ara mateix en directe des d'onadesants.cat i canals de streaming. I per què poso Natalie Imbruglia? Perquè és la cantant australiana que forma part aquesta cançó, és una de les cançons que sonen a la banda sonora d'una obra de teatre meravellosa que hem pogut veure a Sala Flyhard, que és Austràlia. I doncs aquesta obra està escrita i dirigida per Israel Solà, sí, el director de La Calòrica, sí, sí, ja el coneixeu molt bé, no? I doncs ens encanta Israel i tot el que fa. Com no, i ara doncs, justament que vaig estar parlant ahir amb ell, manifestant-li doncs, com m'havia agradat l'obra. La gent surt meravellada amb aquest triplet de germanes que estan doncs, interpretades per unes grans Esther Cort, Meritxell Huertas i Carme Poll, i acompanyades per Brian Lehane, un actor irlandès que doncs, fa aquí d'Austràlia i és la parella d'una de les noies. Tenim l'Helena, la Mercè i, doncs, com no, l'altra noia, que és la Laia, que és la dona de l'Australia. I ella vol ser mare. Vol ser mare, però no ho aconsegueix. Llavors li diu a la seva germana, Helena, que si li podria donar un òvul per poder tenir un fill amb el seu marit. Que el seu marit es diu Andy. I doncs ella no diu que sí. I llavors, clar, lògicament s'ha organitzat un viatge a Austràlia per tot el procés del tema de les hormones, les injeccions, la donació d'òvuls, etc. I doncs aquí veiem tota la relació amb aquestes tres germanes, tot el que va sorgint, no? D'una manera tan natural, com la vida misma, i també com si estiguéssim veient una pel·lícula també molt realista, fins i tot road movie en algun moment, que ens ha agradat tant, és com uau, no?, que estem veient aquí, no? És una autèntica meravella, Austràlia, la veritat. Us la recomanem moltíssim. Us deixem un momentet amb el teaser. Austràlia. Sí, unes sensacions meravelloses ens dona aquesta obra que ens parla de tres germanes i tot el que va sorgint, doncs com què han fet durant la seva vida, com una s'ha anat a Austràlia per doncs, provar sort i tenir doncs, un millor futur, tant professional com també una família. Després l'altra que ha apostat també fa uns anys per la seva carrera professional com a fotògrafa, l'altra que fa poc que s'ha divorciat i té un fill adolescent. Doncs, són tres germanes meravelloses que te les portes a la butxaca a la sortida de la ràdio i també que, on reflecteixes com a dona, reflecteixes en cadascuna d'elles d'una manera o una altra, perquè són com el desdoblament d'una personalitat d'una dona en caràcter.
una és més carinyosa, l'altra té un caràcter més fort perquè és la seva defensa, doncs és com més irascible, depèn de com, no? I l'altra sempre està allà enmig, no? I que és molt conciliadora, però també arriba un moment que se li acaba la paciència en algun moment, no? Com persones humanes que són. Els conflictes que hi ha, que poden haver entre les germanes i l'amor que hi ha entre elles, perquè hi ha d'haver amor per anar a Austràlia a fer això, no? I aquí hi ha molt amor i hi ha molt també de reconeixens, no? Cadascun, cadascuna, en aquestes tres meravelloses germanes, tres meravelloses actrius, i un text que és, doncs, des de cada paraula és un totalment una delícia absolutament meravellosa que ens ha donat una gran sorpresa, però també en cert cas previsible, perquè és un geni com a director, doncs la veritat que ens esperaven que seria molt bon autor també, Israel Solà. Moltes felicitats i esperem parlar dintre de poc amb algú de l'equip d'Austràlia. Israel s'ha anat de viatge, però esperem parlar amb algú de l'equip d'Austràlia ben aviat aquí, a Ona Cultural, Ona de Sants, onadesants.cat. La veritat que ha estat un veritable plaer poder veure-la, i aneu a veure la sala Flyger. Està tot esgotat. S'ha tot esgotat. Esteu pendents per si de cas s'allibera alguna entrada, però està esgotadíssim i, bueno, doncs, sobretot enhorabona a tota la gent que té entrades per anar a veure-la, i segurament que es podrà veure més endavant, perquè això també passa ara en la Pell Fina, que és la segona vegada que es podrà veure a la sala Flyger abans d'aquest estiu. Abans d'aquestes vacances, perquè eren els primers mesos de l'estiu, quan s'ha pogut gaudir, fins a més o menys principis de juliol, i potser el 30 de juny o així era. I la veritat és que nosaltres repetirem amb la Pell Fina. És que sempre la sala Flyhard encerta moltíssim, ha estat una aposta meravellosa, aquesta d'Austràlia. I ara passem un momentet a la música. Us deixo un amigo de Nico Rengrifo, ja sabeu, Austràlia, sala Flyhard, una meravella. Será muy egoísta a ti desearte el mal, yeah. Conmigo a la buena y la mala pa' él.